Hola a tothom, en aquest vídeo explicaré quins tipus de problemes ens podem trobar quan fem multiplicacions o divisions de fraccions. Llavors, comencem. Tenint en compte el que hem vist fins ara, bàsicament tenim dos tipus de problemes. En aquest cas veiem un que té a veure amb el producte o multiplicació. Llavors, l'enunciat diu així: si he omplert un pot d'arròs amb cullerades de 1 vintens quilograms i n'he ficat 56 cullerades, quants grams d'arròs hi ha ara en el pot? Llavors, anem a apuntar les dades. Les dades ens diuen que un vintè dels quilograms és el que ocupa cadascuna de les culleres i que hi ha 56 culleres dintre del pot. Anem a pensar que en comptes de ser un vintè de quilogram, tenim un quilogram sencer. Quantes cullerades haguéssim pogut ficar i, per tant, quants quilograms tindríem dintre del pot? Doncs si fos un quilogram, tindríem 56 cullerades. Com ho hem fet això? Multiplicant l'1 per 56. Anem a fer exactament el mateix, o sigui, el que farem serà multiplicar l'1 vintè per 56. Recordem que això al final no deixa de ser 56 entre 20. I aquí estem parlant de quilograms. Però què se'ns pregunta realment? Aquí hem de tenir una mica de cuidado, perquè se'ns pregunta quants grams d'arròs hi ha ara en el pot. Llavors, per començar, si ho deixéssim així, no podríem aconseguir res. Anem a intentar resoldre aquesta divisió. Al resoldre aquesta divisió ens surt que el pot és de 2,800 quilograms, perquè recordem que això seria quilograms, però ho hem de transformar, de forma que els 2,8 quilograms els hem de multiplicar, recordem, per passar de quilograms a grams, sempre els hem de multiplicar per 1.000. De forma que, si nosaltres multipliquem això, tindrem 2.800 grams. Així doncs, què tindrem al final? Doncs podrem resoldre que dintre del pot d'arròs hi ha 2.800 grams. I aquest és el tipus de problema que ens hi trobarem quan vulguem fer alguna cosa relacionada amb el producte de fraccions. Anem a veure què passa amb els quocients. En aquest nou enunciat, nosaltres veiem que això s'ha de fer amb un quocient o una divisió, és a dir, quantes ampolles d'oli de 3/4 de litre puc omplir amb un barril de 240 litres. Si nosaltres tinguéssim, en comptes de 3/4 de litre, tinguéssim 1 litre per cada ampolla, oi que nosaltres podríem tenir 240 ampolles? Per què? Perquè estem dividint 240 entre 1. De forma que fem exactament el mateix. És a dir, ara el que farem serà dividir el 240 entre 3/4. Això al final, què és el que estem fent? Doncs multiplicarem el 240 per 4 i el dividirem entre 3. El resultat final ens dona el següent. Què podem afirmar d'aquí? Doncs que amb 240 litres i amb ampolles de 3/4 nosaltres podem omplir 320 ampolles d'oli. Això ho escriurem per aquí com a resultat final d'aquesta operació. Aquest és el segon tipus de problema que ens trobarem quan intentem veure si un problema conté un producte o una divisió. Espero que us hagi servit i ens veiem en un altre vídeo.